Iniciem la ruta sortint de Llessui i anem cap a Caregue. Només sortir de Llessui seguim el vell camí, encara mig empedrat, que baixa cap a Caregue. Estem seguint el Serrat de Sant Jaume. Aquí davant, a la dreta, la vall que baixa del cantó. Els pobles de Tornafort, Soriguera. És un camí que està molt ben traçat i que havia estat molt important segurament en d'altres temps, però avui dia està força abandonat. Finalment, aquest camí, un dels camins de la Vall d'Àsua, surt a la carretera que va a Caregue. Seguim un curt tram de la carretera de Llessui i ara ja ens desviem cap a Caregue. Estem arribant a Caregue i aquí sota tenim el petit poblet d'Escart. Estem a les Valls d'Àsua. Què? Podem començar? Vinga, anem-hi, va, a veure si belluguem una mica. Tindrem bon dia. La plaça de l'església de Caregue. Comencem la pujada cap al coll de la Portella. Anem pujant en direcció al Serrat dels Bous. És una pista que es fa força bé. I al fons l'ermita de la Mare de Déu de la Muntanya. Aquest és el bonic indret on hi ha emplaçada la Mare de Déu de la Muntanya, pujant cap al Corral dels Bous. I davant tenim el Montseny de Pallars. Aquí tenim el Corral dels Bous, que ja hi estem bastant a prop. Arribem al Corral dels Bous. Estem al Corral dels Bous. El Pic de l'Orri al fons. La font.
Joan Capibara. Deixem el corral dels bous, que és on hem esmorzat, i ara anem a buscar un altre cop la pista. I ja està. I ara a buscar la pista d'esport. Comencem a tenir bones panoràmiques. Aquí al fons, el Pica d'Estats. I més a la dreta, el Monteixo. Aquí davant es veu la pista que va cap a Espot. De fet, el coll que es veu al fons a la dreta és el coll de la Creu de l'Aixol. I ara ja aviat trobarem la pista que de Besuí va a Espot, resseguint la part est del Montseny de Pallars. En aquest tram la pujada és força dreta. El paisatge cada cop és més bonic. I davant ja enllacem amb la pista de Besuí Espot. Bon dia. Al fons el Pic de Borri, i ara ja estem arribant al coll de la Portella. Ja som al coll de la Portella. Muntanyes plenes d'ovelles. Un ramat immens d'ovelles. A prop del pas de la Mainera, aquí davant. Ja som al pas de la Mainera i ara aquí iniciarem la pujada cap als llacs. Iniciem la pujada.
Aquesta és la vall de Mainera, al començament. Això havia estat una antiga pista molt desdibuixada. Hi ha camp a través. Tenim el pas de la Mainera i ara anem pujant ja cap als llacs. Anem pujant. El paisatge cada cop és més espectacular. I el camí, com es pot veure, està molt ben marcat. Aquest és un dels trams complicats del camí. Molt bé! L'ànec no ha tocat. Molt bé, Jordi! Anem pujant. Es pot veure les traces del que havia estat fa molts anys una pista. I això ens facilita la pujada. Ens anem endinsant al cercle de Mainera. Aquí tenim bastant grany de Mainera. Ara som ja a l'estany gran de Mainera. Als peus del pic de Mainera, que és aquest d'aquí dalt. I aquí dalt les crestes de l'avió. Una mica de truita de patata. A on hem d'anar? Allà, diu.
alguien ha bebido demasiado. Sí, allà dalt, sí. Hem visitat l'estany d'any de Mainera, ens anem a mirar de pujar aquest coll del fons. Primer passarem per l'estany petit. Aquest és l'estany petit. I al fons, la portella que anem. Trobem uns quants rocs. Estem seguint el poeta dels estanys. Anem pujant per terreny alpí, per Glavers. Començant la pujada al coll. Anem pujant. Aquí trobem, sembla, el camí amb un entorn espectacular. Cada cop estem més a prop del coll.
port de Coma Espòs. Ja estem a la base del coll. Els últims 100 metres els hem de fer a peu perquè és del tot inciclable. Coll, l'altra banda. Anem a la collada de Coma Espòs, punt més alt de la ruta. Aquesta és la impressionant vista des de la collada de Coma d'Espòs. Aquesta és la vessant oest, la vessant de la Vall Fosca. Al fons es veu la via verda del tren que va a Tangento i cap a l'est tenim els dos llacs de Mainera i al fons el Monteixo. Bueno, una opinió des d'aquí dalt. Això, el que dèiem, que el món està ple de grillats, però grillats en bicicleta són menys. Sí. Aleshores, fàcilment que siguem dels primers que passem. És possible, sí. Però val la pena. Iniciem la baixada cap a la Vall Fosca. Al fons de tot, es veu ja la via verda de l'Estangento. Fons o Tangento. Aquí tenim la Portella, de la que baixem, i per aquí hem de baixar. Aquests llums d'herba d'aquí davant hem d'anar baixant fins baix a tot, on trobarem la via verda.
i a la nostra dreta ens quedarà l'Estangento. Anem agafant aquell lloc cap al llac i abans del llac ens sortíem a les terres, no? I després aniria a sortir allà, sobre. Ara canviarem, o anem per aquí. El que passa que aquests forats que no ens trobem No, pedra. per aquest llom d'aquí. Aquest de l'esquerra. Xup, xup, i anar a sortir allà. Això, exacte, vale. Ja sé que anem més bé per aquí. Perdrem altura ràpidament. Pedalant per una immensitat de prats. Baixem aquesta tondella que queda parada aquí a l'esquerra. Hem baixat tota aquesta zona de prats. I aquí sota ja tenim totes les instal·lacions d'Estangento. I cap aquí dalt hi ha tots els llacs. El Tort, el Colomina, el Mar, etc. Estem a Estangento.
i baixem d'aquí dalt del fons d'aquestes roques vermelles que es veuen, doncs cap a l'esquerra hi ha la collada de Coma d'Espòs, allà on venim. Aquesta via la volen recuperar com un trenet turístic des de Capdella. De fet, té una vista, si tornen a posar en marxa aquesta via verda amb el tren, té una vista espectacular. Des de la via podem veure aquesta magnífica vista de la vall de Fiullà i aquí sota la resclosa de Sallente. I cap aquí dalt hi ha tots els llacs del conjunt Estangento Sallente. Aquí queda bastant integrat en el paisatge ja el refugi d'Estangento. Anem avançant per la antiga via de vagonetes i aquí a la meva dreta al fons la Vall Fosca, la Torre de Capdella i una mica amagat aquí ara enfoco Capdella. Aquests són els estreps occidentals del Montseny de Pallars. Al peu del Montseny tenim aquesta via que estem seguint. Allà al fons, el Coll del Triador. Arribem al final de la Via Verda. I ara ja anem a buscar el Cap de la Serra. Aquí davant tenim el Montseny de Pallars, la seva cara sud-oest. Arribem al refugi d'Espull. Arribem al Coll del Triador. El Triador
I ara ja tornem a estar en vista el Pic de l'Orri i totes les muntanyes d'Andorra. I aquí darrere nostra el Montseny de Pallars. Acabem de passar el coll del Triador i ara ja iniciem la baixada cap a Llessui. Aquest és el refugi de la Cabaneta. Aquesta raconada es coneix amb el nom de la Pleta dels Moltons. Deixem la pista que ens portaria cap a Espot i ara baixem cap a les bordes de Llessui. Al fons, el coll de la Portella, però n'hem passat al matí, abans de començar a pujar cap a la Mainera. Les grans penúries d'herba a la muntanya de Llessui. Ara aquí a la meva esquerra al fons ja tenim el poble de Llessui. El camí, com es pot veure, no és gaire fresat. Anem a Llessui per un camí ben enverdissat. Llessui, després d'haver fet la volta completa al Montseny de Pallars, una molt bonica excursió d'alta muntanya.